Que guanya un andorrà, els premis. Jo dic, s'ha internacionalitzat. Jo, abans d'aquesta roda de premsa, ho he estat mirant per no equivocar-me, perquè si m'equivoco jo, però la veritat és que no ho he trobat, jo ja m'ho semblava, per tant, ets el primer escriptor del Principat d'Andorra que guanya, diguem-ne, dins el nostre cartell de premis, per tant, felicitat. I bueno, ell ara us parlarà del seu recull de contes, ja us avanço també que en un segon pla una visió de l'Andorra contemporània també hi és, tot i que hi ha altres temes, diguem-ne, que són els més nuclears. Però bueno, deixem que parli el guanyador. Endavant, Iñaki. Primer de tot, moltes gràcies i felicitar el Premi Recull i la revista Recull perquè 50 anys, 50 edicions, bé, guanyar-lo és una mica petit. Dius, ostres, el mèrit és de l'organització, de poder, que has dit al principi. I a mi em confirma que la cultura i la identitat, la llengua, la literatura en aquest cas, són l'arma més poderosa que tenim per encarar el futur. I bé, un jurat independent i lliure, com ha explicat el Vicenç, doncs, encara més valor justament a la capacitat de la literatura de dir qui som i què volem. Això és fonamental. I després, sí, bé, els contes, o els llibres de contes, jo concebo, és el segon llibre de contes que escric, els llibres de contes, els contes han de ser independents, autònoms, però a mi m'agrada concebre'ls com un tot orgànic i per tant entrar en discussió, que és molt interessant, els límits entre un gènere i un altre i el límit entre el que seria únicament un conte o un conjunt que pot ser llegit després de moltes altres maneres com un tot orgànic. Això per una banda. Després, per altra banda, reivindico també una mica el gènere del conte perquè sovint la idea del conte queda com que és curt, sembla que sigui poca cosa, no? Que estigui fet ràpid i allò que ho pot fer qualsevol, sí que pot fer qualsevol, però no per això vol dir que no tingui molt treball, tant treball com una novel·la darrere. I els contes, una mica lligant amb el que deia el Vicenç, els hi passa que tu potser llegeixes un conte de 4 pàgines, però com la poesia, que és breu, que és sintètica, això t'obre un espai després de... Tu te'n vas amb el conte, si vols, tanta estona com vulguis i li pots donar voltes i després revisar-lo i adonar-te que t'estava parlant de coses que la primera lectura no havies entès. Aleshores, el meu conte m'ha fet gràcia el joc de miralls perquè el recull es diu L'altre costat del mirall i intento fer una mirada diferent de la vida quotidiana, de la vida de cadascú de nosaltres, sigui d'Andorra, de Barcelona o de València. Hi ha coses que són tots iguals i intento fer una mirada a la vida quotidiana de les persones, però diferent. Aleshores, hi ha un referent per mi molt clar en aquest llibre, que incloc una cita que és Pere Calders, que tenia aquesta habilitat de després de retratar d'una forma molt normal després coses que no són normals i fer-nos adonar que habitualment entenem com a coses quotidianes si les parem a mirar com un nen, que té aquesta mirada càndida però al mateix temps permet veure que la nostra vida en realitat pot ser fantàstica, el dia a dia també. I després, clar, el conte o els diferents contes que semblen com traces, com un Hansel i Gretel, traces, petites pistes que et van apropant cap a un final, encara que t'enganxe quan encara no te n'has d'adonar. D'alguna manera intento, amb aquest llibre, donar una mirada divertida o enfocar la vida diària d'una manera divertida, a vegades amb ironia, a vegades incloent elements fantàstics que trenquen la rutina, que és una mica el que necessitem tots avui en dia, i intenta transmetre l'entusiasme per dir, doncs anem a passar-ho bé, perquè pot ser molt divertit també.